Plaza Podcast. Este programa no conta una historia. Este Ferits de Lletra no descobrís un personatge, sinó molts, moltíssims, tants com atresora l'escriptor valencià Eduard Mira en el fons de la seua memòria cultural. Així que avui, en Ferits de Lletra, fem un repàs al cànon viatger del cinema i la literatura de la mà d'este gran intel·lectual. Un programa que és pura memòria hedonista i una guia imprescindible per a qui vulgui embarcar-se seriosament en un viatge de somnis més reals que la vida. Ferits de Lletra, càpsules de cultura. Jules Verne apenas isqué d'una biblioteca parisina i així i tot viatjà muntat en la seua ploma al llarg, ample i profund de continents, mars, oceans i espais siderals. Xavier de Maistre viatjà durant anys sense eixir-se'n dels límits que li marcaven les quatre parets de la seua habitació. Proust m'emprengué mentre mossegava una magdalena, el més substanciós viatge a la memòria. Kafka devia patir, segurament, dodofòbia, odi als viatges. Conqueiro no recorregué els camins espectrals de la Bretanya que descriu. Dubte que Joan Perugio visitara la meitat dels escenaris on situa els seus personatges o que José Enrique Ruiz Domènech mai hagi aixafat amb el propi savi peu la terra palestina. Tampoc estigué la breda rendida per les llances d'Ambrosi Espínola, don Diego de Velázquez. I fell apart a thousand times. I'm tired of thinking. It's raining, but something in your eyes is shining on me. You say it's time to let go. I say, where are you going with my heart? I'm so afraid of getting lost. Tell me where you going with my heart. I say, where you going? Where you going? Where you going with my heart? Si com asseguraven els santons de la contracultura de finals dels 60, no cal viatjar per a viatjar, encara menys necessari és desplaçar-se per a dur a terme un gran viatge, ese gran tour que m'emprenien els cavallers il·lustrats o en pos d'il·lustrar-se i que fou epítom i metàfora de tots els viatges, els que un mateix havia fet, els que havia escoltat relatar, els que havia somiat, els que havia llegit, els que pertocava fer, els que havia vist en xilografies, aiguaforts, litografies i daguerrotips i que ara se'ns ofereixen en la pantalla de l'ordinador. Tanmateix, els destins exòtics inunden les pàgines de fullets multicolors que prometen mons amagats, aventures sense fi a l'abast de quasi tots els públics, ansiosos de vivències que deixen els budells en suspens. Si quieres estar al tanto de lo que pasa en tu entorno, te invitamos a escuchar Plaza al Día. Es el daily de Plaza en el que cada día analizamos en profundidad un tema de actualidad. Podrás escuchar las voces de los periodistas de Plaza y de los expertos que nos ayudan a descifrar nuestro presente. Plaza al Día. Lo puedes escuchar en Plaza Podcast, en todos los diarios de Ediciones Plaza y en las principales plataformas de audio. I molt suggeridores hauran de ser les imatges per a fer-nos deambular pels universos de fantasia que atresorem en la ment aquells per a qui el cinema fou, en una època, ens recorda Mira, la quasi única màquina de fabricar somnis. Quantes vides i aventures hem viscut en aquells forçosos entreactes que imposaven, fa unes quantes dècades, el canvi de rotllo de la pel·lícula, els talls, les apagades de llum. En quin goig aplaudíem quan el sèptim de cavalleria plegava galopant en l'últim instant el rient so de cornetí d'ordes i fent tremolar l'estendard blanc i roig per a rescatar un escamot de gabinets llargs assetjat pel siux oglala del brau Tasunka Witko, cavall foll.
qué oculta y humida satisfacció quan per fi el xic i la xica es besaven. Tantes pel·lícules, tants llibres il·lustrats, tants còmics, tebeos, que dèiem llavors, tantes novel·les d'amagat, tantes narracions d'aventures portarem al llom com a equipatge anímic. Quantes voltes ens hem arribat a l'Orient més extrem, als dominis de Fu Manchu? Quantes hem travessat l'Oest Mitjà seguint de greixós en greixós motel les passes de Kerouac? Quantes més hem cavalcat per l'oest llunyà, a lloms d'una poderosa Harley, d'un Cadillac color rosa, del Porsche de James Dean, d'un camió ingent d'ensordidora de Wota o d'un brillant autocar de la Greyhound. O més aïna, del robust Mustang mig cimarró d'un cap Cheyenne, del llustrós corsair negre del Zorro o de Red Rider i del ruà anglo-andalús de Hopalong Cassidy. Far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong and I'd already found my pedres en el gran bazar d'Istanbul, en les aclaparadores estances del Topkapi o en la Medina de Marrakeix, deambular entre perfums de mimosa i de gesmils i sabors de jojoba pels mateixos carrerons d'Orà que veieren nàixer Albert Camí. Descendir en Alguer fins als banys on Cervantes patí ferros i presons, internar-se en la Medina de Tunis amb la intenció de trobar les empremtes de Ramon Llull i la tomba d'aquell formidable enredrador que fou Anselm Turmeda. Passar per l'estret de Bonifaci i per Messina a la saga de les ombres d'Ausias Marc, de Jordi de Sant Jordi, de Jonom Martorell i de la gran companyia d'Almogàvers que va acabar assolant Grècia. Seguir l'estela de Jàson i els argonautes fins a l'actual Geòrgia, fins a la llunyana Còlquida. Navegar des de Troia amb Ulisses, el de les múltiples astúcies, assentar la nostra còrpora en l'amagatall de Polifem, deixar-se seduir per les sirenes i per Circe. Al virar, a la llum lletosa de l'alba, el castell d'If, enfront de Marsella, i localitzar l'illa de Montecristo, que feu la fortuna d'Edmundo Dantès, reviure la Sicília del príncep de Salinas, el Palerm de Vito Corleone, el Teatre Massimo, de partir en galimaties d'Almadrava amb el sicilianíssim inspector Salvo Montalbano, palpar amb ell el prudent i temerós silenci compartit, la tàctil omertà dels naturals d'eixa ragusa ibla que Andrea Camilleri transmuta en vigata. Temptar la sort en els barris més rufianescos i sòrdids de Tailàndia, del Brasil o de Ghana. Internar-se en les esmaradignes selves de l'Amazònia, travessar el riu Kwai amb Birmània com a objectiu. Aplegar a eixe extrem de l'àmplia taiga on el doctor Zhivago mai no arribà a trobar-se amb la seua amada Larissa Fyodorovna. Viatjar en l'Orient Express, embolicat dins d'un batí amb un drac brodat a l'esquena i un estilet al cinyell. Desplaçar-se fins a la península de Crimea de mitjan segle XIX i esperonar el nostre corsair als acords d'un sonor poema de Tennyson contra els inexorables canons del destí. Alcançar l'Índia dels gurús i els faquís, i també de Kipling, del nové de Fusellers de Bengala i de la rebel·lió dels sipais. Ascendir al Nepal dels pètals marcits que una volta floriren en Califòrnia, Amsterdam o Eivissa, en el Tíbet que fora dels lames i per ventura en Shangri-La. Remuntar el Nil en companyia d'Hèrcules Poirot, descendir al sudà anglo-egipci colonial de Gordon Paixà, de les quatre plomes, del Royal North Surrey i el 21 de Llancers, del Madí i fins i tot del jove Winston Churchill. Arribar-se a la Abissínia d'Hugo Pratt i deambular amb ell per la frontera entre l'extrema llum i l'absoluta ombra, escalar el Kilimanjaro, buscar les fonts del Nil, els dominis de la reina de Saba i les mines del rei Salomó. Pedres entre els cingles i els cedres rifenys amb els harquí d'Abel del Crim.
Avançar amb l'inepte general Silvestre i el terror en les entranyes cap al segur desastre d'anual aquell 22 de juliol de 1921. Obrir-se pas a bord d'un blindat ranquejant entre els dispars, les arengues, la ràbia i el dolor dels rebels al Gaddafi, cap al mateix Benghazi, el nom del qual ens porta inexorablement a la memòria de fotogrames de la galant postura d'Erwin Rommel, del flegmàtic, estudiat i atractiu desmanegament de Bernard Law Montgomery, primer vescomte del Alamein, o de la temeritat de Pinxo del general Patton. Creuar inhòspits arenals transvestit de caravaner, de legionari del beu gest, de l'equívoc Lawrence d'Aràbia, de Femme Fatal vestida per Aris Agoriuk o d'Odalisca fugida dels enjollats braços del rei Farouk d'Egipte, sobrevolar eixos deserts, com acostumava a fer Saint-Exupéry, fins que un inoportun caça de la Luftwaffe feu que el seu avió s'estavellara contra l'espill de l'oceà, reviure l'impossible amor de Ralph Fiennes i Christine Scott Thomas en El pacient anglès o de Meryl Streep i Robert Redford en Memòries d'Àfrica i recalar, finalment, en una casa blanca que mai no existí, buscant el bar de Rick i la bella i boirosa faç d'Ingrid Bergman. Who could find on through all these doors? Touring basement couches and living room floors. On to the next town, to the next show. I wouldn't call it a dream and I can't let go. Been trying to break into some boys' club. They got cigars in that dry rub. I'd love to sing them on my songs to see what I got. Navegar les mars del sud fins a les illes Sandokan i Yáñez, fins a la Iwo Jima dolorosament recreada per Clint Eastwood i la Indochina de Catherine Deneuve, que tan bé vestia la seva angoixa amb sedes, jeans, tuls i cotons cremosos, la Indochina d'abans de Dien Bien Phu i de l'apocalipsi de Vietnam, esquivar tifons i galernes seguint les derrotes marcades pel capità Joseph Conrad, desertar del Kane o del Bounty en Polinèsia i reunir-nos en Tahití amb els probables besnets i besnetes de Gauguin i la vella Teamana, volar cap a Pearl Harbor al vibrant crit de Banzai, Banzai, amb el vent de llevant a popa i repleta de mort la bodega del nostre Mitsubishi Zero, fer-se un traje de Savile Row en Panamà mentre retorna la salsa i en el set de la nit rugixen ja els helicòpters Apache, solcar els gèlids oceans que engoliren el Titanic i on habiten la balena blanca i l'obsessiva rancor insatisfeta del capità a cap, orsar entre els taurons també blancs del Carib dels banyistes confiats, del Carib de la colina de San Juan, del Carib de la badia de Cochinos i també dels balseros en fugida i molt especialment del Carib dels filibusters, bucaners, corsaris i qualsevol mena de pirates per als quals el seu vaixell hagi sigut el tresor, el seu déu la llibertat, la seva llei la força i el vent, la seva única pàtria, la mar. Dirigir-nos a l'illa d'Avalon, on ha de morir el rei Artús, o cap a l'Etna, on espera amb les seues hosts l'emperador Frederic II de Hohenstaufen, que tant estima Sicília, cavalcar amb el sol cap al crepuscle davall una estrela errant, cap a les verdes praderies, on habiten Wyatt Earp, Doc Holliday, Ethan Edwards, Johnny Guitar i Vienna Jack Crabb, el capità Nathan Brittles, John Morgan, el tinent Dunbar, bou assegut, cavall foll, Jerónimo. Travessar el riu Bravo amb un grup salvatge de pistolers professionals i acabar unint-nos als mexicans desfavorits i rebels, batre'ns al sol amb acompanyament musical de Dimitri Tiomkin o d'Ennio Morricone i d'una lúgubre trompeta tocanta de Goya. Cercar descans a la fi de l'escapada en la bodeguita de Medio o el Floridita
amb un bon rom i un millor cigar entre els llavis i al costat suós d'un mulat fanfarró o una mulata de pell del color de la canella en eixa Havana on tal vegada encara balle la vella Lola, on potser ha tornat des del nostàlgic Teddy de Florida el Robert Redford, que entre Sidney Pollack i Judith Rascow convertiren a Jack Whale en un honest jugador. En l'Havana on potser haja buscat asil i camposanto aquell ros mariner amb el pit tatuat i aquí la millor tonadillera de tots els temps mai no oblidar. Salpar cap a l'oest des de Zanzíbar, cap al gloriós Serengeti, cap allà on els esvels Watutsi allancejaven lleons feroges, cap al poderós imperi Zulu del cabdill Cestaballo, redescobrir el més pregon del continent obscur, eixe cor de les tenebres que tantes vegades va servir de fosc objecte del desig, fer-lo a la saga de Marlowe o del pertorbat curs del tràgic Roser Casement que retratava Vargas Llosa del doctor Schweitzer i de l'inquietant capità Stanley, o millor encara, de Claire Gable, Ava Gardner i Grace Kelly, de Gregory Peck, de Charlton Heston i Eleanor Picker i, sobretot, de Humphrey Bogart i Katharine Hepburn, aquella reina. Kept our photos, I just hid them away. So when I'm over you, I'll look and say, don't be sad that it's over, just be happy that you got to hold somebody's heart, even if it wasn't for very long. I keep our memories in the back of my mind, so as I age I'll remember the time when we didn't look too far in front of our own eyes. 'Cause being young was something our parents told us would fly by. O potser és més fàcil, potser cal ofegar totes les nostres cuites en mescal una nit de balls procassos, de mariachis i d'iguanes, o si es preferís, en pulques i tequiles canallescos davall d'un volcà ignot. Pagar el terrible òbol final, el preu de la consciència i de l'abandó en el Lido de Venècia, o de sobte, un estiu, arribar a l'última estació en un llogaret calcinat del més trist submont meridional, rememorant sense pausa tota una mitologia vintage i molt nostra, feta de cel·luloide i de paper, que portem per sempre en la motxilla, ja rodellada de les vivències i els records. Amics i amigues, com hem dit, este no era un programa normal. Este era un viatge fascinant, era un recordatori, era un homenatge, eren totes les fites del camí que un gran de la nostra cultura, de les nostres lletres i també, per què no, dels viatges, com Eduard Mira, ens va regalar en la revista Lletra Ferit. I si això t'has sentit és precisament per aquestes coses, per a continuar llegint, per a continuar veient pel·lícules, per a continuar somiant i per a continuar viatjant. Adeu. Plaza Podcast.